Bon dia, Miguel. Bon dia. Moltes gràcies per vindre i per tota la feina que feu. Vos presente unes notes biogràfiques. Eh, Miguel és a la cantí de naixement, valencià des de la universitat, i a un període de temps posterior ha viscut a Barcelona per ampliar estudis, de treball. Ell de, eh, professionalment és enginyer informàtic i des de que va tornar de Barcelona eh, li costava entendre per què el seu barri, el barri de la Roqueta, estava tan abandonat en comparació a altres del seu entorn i va prendre consciència que sense associació veïnal organitzada poc s'anava a avançar i per tant, eh, bueno, pues doncs sense cap mena d'experiència anterior va conèixer la resta de companys i companyes i van posar en marxa l'associació Eh, bueno, Miguel, com com esteu l'associació de Veïns la Roqueta, perquè ja esteu constituïts eh, oficialment, legalment, eh, eh quanta Chenshow, contam algo de l'associació? Bien, um, a veure, com decía, som una associació molt jove perquè pràcticament nos empezamos a relacionar i constituir en el año 2021. Eh, bueno, a raíz de conocernos a través de resultados de unos presupuestos participativos un poco controvertidos con nuestro barrio, eh, más que nada porque, como decías, el barrio estaba abandonado, no había inversiones y, de repente. Pues llegaron otro tipo de propuestas a nuestro barrio que no venían a mejorar y a reurbanizar o a regenerar ese espacio. Entonces. ¿Querés de... recordar que era algo de China, como lo del de el, el tema del carrer de chinés o algo de China? Sí, exactamente. Era, era una, una actividad que iba, a, bueno, una, una acción que iba un poco en contra de la protección de patrimonio que había en nuestro barrio, que a la misma vez tampoco ayudaba a mejorar a, lo, a los vecinos, sino que iba más bien a turistificar aún más este espacio tan céntrico. Y, y claro, entendimos que, bueno, primero habrá que empezar por las mejoras para todos y luego poco a poco ir viendo otras direcciones que puede tomar el barrio, si las tienen que tomar. Entonces. Eh... ¿Cómo podíamos conseguir eso como vecinos eh, o como vecinas? Eh, teníamos que agruparnos, teníamos que enfrentarnos a la, a la Administración. ¿Estuvimos más a favor o menos a favor de los cambios que nosotros íbamos a proponer y también convencerles de que ese cambio era necesario? La problemática de nuestro barrio es muy distinta a la de los 88, 88 barrios que existen alrededor de Valencia. Entonces teníamos que hablar desde nuestra propia voz y nuestros propios problemas. y poco a poco fuimos creciendo, volvimos a utilizar presupuestos participativos, fuimos solicitando reuniones con cada uno de los concejales y las diferentes áreas del ayuntamiento que podían tener algo que hacer en nuestro barrio, urbanismo, participación, movilidad, etcétera. Y, y bueno, poco a poco pues nos fuimos dando a conocer. Nos habría gustado crecer más eh, a nivel de vecindad, pero somos uno de los barrios más pequeños, 4.500 vecinos y vecinas censadas. Censadas eh, en... de mes en una población, me imagino, flotante turística y demás mes, la segua proximidad al centro, a la estación, etc. ¿no? Exacto, y cada vez más, porque cada vez hay más edificios que directamente se están reconvirtiendo en, en pisos turísticos completamente eh, para poder tener más facilidades con las licencias entonces difícilmente va a crecer en la población censada como mucho por crecer a la flotante entonces con este que este número tan limitado tener voz era, era complicado pero poco a poco pues fuimos trabajando algo que no habíamos hecho demasiado nosotros que era trabajar con la prensa eh, convencer a vecinos de que era un buen proyecto para mejorar el barrio darle forma a estos proyectos que no fueran simplemente acciones indi pequeñas, individuales, en plan, hace falta un banco aquí, hace falta un árbol allí, sino más bien convencer a todo el mundo de que lo importante es tener un plan general que guíe la dirección de las mejoras del barrio, y en eso estamos trabajando, estamos trabajando en desarrollar un plan de barrio con colaboradores eh, urbanistas arquitectos que nos están ayudando lleva tiempo, hay que recoger muchas percepciones y visiones del barrio y cuando lo consigamos tener pode, podremos hablar aún mejor de todo lo que estamos haciendo hasta ahora Bueno, se incorpora Olga, como vos habíamos anunciado, que sí, o ha hecho una carrera de obstáculos una carrera de obstáculos realmente tenéis ahí un eh, eh, si volvéis, eh, y aprofite Olga, buen día Le pido porque ha que no os nos trobaba, no nos trobaba. No Crec... Pero ya estoy así, ya estoy casi. Vuelve, cree que Radio Clara tiene que cambiar algo en el Google y dice que igual ah. te enviate a un altre yo. No, sabes qué pasa que, que aparece ayuntamiento así... eh, y tal y, y, y oficinas y claro yo, yo dicho no. Ya te despista. No, eh, yo he así despistat. no vi yo. <laughs> <jo. ríe> Mira así... que esté molta en el ayuntamiento para pa que me ¿eh? Pero muy claro, hoy no era el día y a entonces... <laughs> señor, Al señor, Google ya le va a pedir que cambiara eso que tenía. Ah, vuelve, vuelve, alguna vez ha tenido algún despista, pegan voltes. Bueno, pues, eh, pues, aprofite para presentarte, Olga. Olga Pradeis Tornero es vicepresidenta de la Asociación de Vins La Roqueta. Eh, van a en la 81. Es de la, ella se define como la primera quinta millennial. Eh, una broma, no, una broma. Eso no, no, broma. Como está toda la agenda, eso de les de, vale. de las generaciones. Entonces. Va a estudiar periodismo a Valencia y Madrid. Es máster en comercio y relaciones económicas internacionales. Está estudiante económico. Es decir, que pràctica això de que sempre hem d'estar aprenent. Totalment. Eh, una llarga trajectòria professional que va iniciar com a corresponsal de, a Madrid i a Londres, corresponsal de, de què eres corresponsal? D'una agència de notícies eh, en espanyol eh, per a Amèrica Latina i ah. per a Estats Units, eh, a la hispana. Molt I, bé. I llavors això, ahir treballava primer a Madrid, després a Molt Londres, eh, bé. uns anyets. Molt bé. Treballaves temes econòmics i geopolítics, uh -huh. eh, eh, bueno, pues negociacions, eh, nuclears, mercat Estiguere de petroli, no de, de, tot, de tot, de i enviar de tot. especial per Europa i me portaven de petroli a, a de tot Molt bé Després va passar a treballar en televisió durant 17 anys en la Sexta ha estat a Informatius, a Mas Vale Tarde, al Rojo Vivo i va demanar eh, el canvi de la delegació de València a la Seua Terreta i actualment poden dir que és una gran influencer perquè... bueno, micro-influencer però hi estem, hi estem bueno, treballes molt a les arxes i amb molta implicació activista i amb els barris de València, sobretot, i amb el moviment rural i ecologista a Origua per a la recuperació socioeconòmica i mediambiental del nostre territori. És mare també de dos fills, valenciano parlants, i es declara molt valencianista i molt fallera. Ai, sí, és que jo crec que n'hi ha que reivindicar-ho, que ho hem perdut, eh, jo crec que l'esquerra, molt de temps, les falles, i, molt bé. i ahí estem, jo també reivindique el, el patrimoni cultural que tenim ahí. Molt bé. Bueno, doncs pues, eh, sou un equip molt dinàmic, jove, eh, tirant de milles allí. Eh, teniu complicació perquè vos reuniu a un podeu, perquè no n'hi ha, com que digueu vosaltres, no n'hi ha ni, ni parc ni xardí on reunir-vos, en bars, perquè no teniu local. És a dir, és una llàstima que una gent activa que treballa per el ben comú no tinga un espai eh, d'acollida, no? Eh, com, com ho feu? Quina és l'activitat que, que feu com a associació? A això del local a costat, està costant, eh? Portem uns anys, però és veritat que això tampoc ens atura, eh? hem de dir. Que estem donant ahí eh, treball als bars, treball... I també estem molt ben arropats per, per les falles, que ens ha deixat la falla Pelayo també moltes vegades molt utilitzar el seu casal. Sí, quedar les gràcies, lo primer de tot, sí, perquè sí. sin sí. no habríamos nacido. Pues, bueno, pues eso fa... Lo que diem era, lo personal es polític, i, el que està dient Tolga, que és fallera o li le agrada les falles i, la falla també fa sinergies en, en el barri, no? Sí, sí, totalment. A més, és que jo pense, això parlant de falles, eh, jo, jo pense que són eh, una xarxa social important a la ciutat de València i és veritat que, que en el nostre cas eh, ens han permès eh, fer un treball molt de, molt de carrer també, no? perquè és un lloc que... És veritat que a l'estiu hem estat al carrer eh, molt també fent assemblees i fent coses al carrer, però n'hi han dies i n'hi ha moments que se necessita un local que per les treballar. associacions, clar, oh. necessiten... I, de fet, els veïns és una de les reivindicacions. Nosaltres hem, ens hem enfocat molt també en les reivindicacions de mobilitat, urbanisme, necessitats que tenen els barris eh, al centre i a la periferia, però, però n'hi ha una també que és la de tindre un lloc i tindre un espai en el que eh, fer sinergies i també fer eh, trobades no? de, de, de la ciutadania i això els, els locals també ho permeten molt i crec que n'hi ha que, que donar sí. espai no? per a l'activisme i per a l'activitat la, so civil no? de la gent. No, això realment és una demanda generosa quan s'hi urbanització té un centre social o centre cívic quan vol poble té i la ciutat això ho té més complicat inclús aquells que ho tenien, després li preguntarem a en Parc Puigades, eh, se les complica més les coses, no? És a dir és vital el trobar-se eh, d'igual a igual i un lloc on la gent pugui fer barri perquè en la ciutat no mos coneixem és a dir, que, que inclús a vegades ja no coneixes ni el, ni el veí de la porta al costat perquè és un pis turístic i que canvia constantment, no? O I també sea... per a conèixer les demandes reals que té, que té la ciutadania, perquè clar, eh, nosaltres podem imaginar les que tenim nosaltres, nosaltres molt enfocats en un... Però, I també els governants no, han d'escoltar i per això se necessita tindre eh, i ser contacte i que la gent tinga contacte entre ella i que, Bé. i que puguem saber què és el que realment volem. Vos per contava, a a la Miguel, que, que una de les mogudes que va incitar-vos també i a, a menjar-vos és els pressupostos participatius que eren Eh, molt participativos, pero sin se contar en la agenda del barrio lo que estás diciendo... decir, que parla, preguntaban parlaven de unos temes que no eran... ¿En qué temes este detectan o vosotros ya hevo analizado como principales problemáticas que tenéis en el barrio? La, la principal, eh, bueno, propuesta que llevamos a, a los presupuestos, de hecho, fue la de la reurbanización, bueno, el planteamiento de reurbanización comple completo de la del corazón del barrio, de, digamos la mitad del barrio, que es lo que para algunos llamamos Supermanzanas, es un concepto urbanístico que se ha utilizado en varias ciudades con éxito y aquí se ha empezado a testear. Eh, y gracias a que esa propuesta salió adelante, ahora mismo hay un estudio que durante esta semana se están recogiendo datos para ver de qué manera se podrá implementar mejor o peor. Después de este estudio vendrá todo el resto de, de proceso de redacción de proyecto licitación y construcción. Pero eh, ese problema. Eh, lo que venía Perdona, sobre... Miguel, ¿estás ¿Sí? hablando? ¿Comento Jerusalén Matemático Marzal? O sea, ¿quién es el centro? la ese, supermanzana? Sí, ese corazón vendría a ser lo que queda entre la calle San Vicente y la calle Bailén y luego entre Xativa y la Gran Vía. Oh, ese corazón que claro. es, el, es el más amplio de calles más antiguas. Y lo que viene a hacer esto, supermanzana, no es vamos a eliminar coches, claro. no. En vamos a pintar en el suelo. No. Supermanzanas es recuperar espacio público para que pueda haber una reconexión de los vecinos, visitantes, eh, cualquiera que pase por allí, compradores, comerciantes, etcétera, y que esa recuperación también te permita descansar si, si eres una persona mayor, necesitas sentarse cada menos metros, jugar si eres un niño pequeño, des, eh, bueno, recuperar el espacio para poder. Encontrar espacio donde colocar alcorques, reverdecer, renaturalizar el barrio, que es uno de los barrios, Blaver ya lo dijo, con menos verde de toda Valencia, está en la cola real. Y con el contexto de cambio climático en el que estamos, eso es una cosa más que obligatoria de plantear en nuestro barrio en, entre todos los que pueda haber y donde priorizar ese tipo de actuación por lo tanto la supermanzana venía a resolver todo ese conjunto de problemas que nuestro barrio se va a beneficiar muchísimo y, y nada o sea, estamos contentos de que al menos ya esté en estudio Estás es el primer paso y, y, Entonces, tenemos, tenemos un problema muy importante al nuestro barrio y es que eh, es un barrio muy consolidado eso le pasa a muchos barrios de, del centro de Valencia eh, es un barrio muy consolidado y eso quiere decir que no teníamos space para recuperar per a la ciutadania. Està tot edificat. Eh, pràcticament no n'hi ha espai ni per a parcs, ni per a llocs de... ni fer places, també, perquè n'hi ha altres usos de la via, i, i això és molt limitatiu. limita moltíssim com se fan les coses. Se necessiten, com deia Miguel, propostes més avançades. Sembla que la paraula supermanzana siga tóxica sí. eh, per a, per, a, una part de la dreta. Repensar l'espai públic. Però en, en realitat és una paraula com una altra, una altra qualsevol. Vull Clar. dir, eh, és, és una estratègia nova trobada eh, per a intentar recuperar l'espai que fins ara tenien els cotxes i, i poc més eh, i donar-li un altre ús molt més eh, omple i molt més ric en quant a, a, a la qualitat de vida. No? Eh, és la idea. Eh, eh, una, una, una qüestió Eh, sí, ya te dice eh, podemos definir el barrio o sea el límite del barrio porque igual el que nos está escoltando la roqueta eso de la roqueta eh, de, ¿quién, quiénes son los límites ver, el límite no es bueno comienza en Bailén por la bueno si miramos hacia hacia el este y bueno Bailén no la estación del norte vale. la estación del norte es el bostra es, es nuestra no es de Rusafa es y, y eso es este eh, pero al oeste es la calle Cuenca El... Fins el... al carrer Conca plega. Sí, Val. exacte. I després ja, per el nord, vendria Sàtiva Guillem de Castro i sur és tota la Gran Via Ramon y Cajal. Però fixa't que, es, que representatiu que no se sàpiga ni com se diu el barri. Eh, eh, dona una idea de l'oblit tan impressionant en el que tenim el nostre barri en moltíssimes dècades. Eh? Perquè que no se conega un barri que va des de l'estació del nord fins, eh, estem parlant de Sant Agustín eh, Sant Vicent, eh, Plaça d'Espanya Les Gran Vies, Conca. És que és un barri molt gran, molt cèntric, molt ric i, per a mi, preciós, perquè tenim hi ha un patrimoni arquitectònic, és veritat, és que és Vic, molt molts edificis Vic. Tenim eh, falles centenàries, tenim el Trinquet, tenim... Eh, són barris amb, amb una, una història important valenciana, no? I no se sap ni com se diu, imagina't. Cucal. Per a mi el barri és Pelayo, perquè quan... Van parlar, jo li vaig dir, i de Pelayo, clar, després, vaig caure en què Pelayo és la roqueta. Uh -huh. I la meua... Bueno, tinc dues preguntes. Una era, en el projecte de Supermanzana, que diu, Escolta. eh, de l'espai, vosaltres teniu estratègies o ja heu identificat zones per a que aquestes zones siguin verdes? O sigui, sea, així podríem fer un parc o aquest carrer tancar i que siga peatonalitzat, etcètera. Realme, a ver, realment... Espacio para hacer un parque, como decía Olga, está tan consolidado y están. Bueno, tendríamos que cargarnos manzanas enteras. No tiene sed, no, tiene no, no, no vamos a ir por ahí, no, no somos es, tan radicales. Exactamente, no es viable. Lo que sí que se puede hacer es eh, al reverdecer, eliminando espacio, obviamente, que ahora mismo está ocupando los ciertos vehículos que venían a aparcar al barrio. ¿Y cómo sabemos que eso es posible sin perjudicar realmente a los residentes y a la gente que pasa por el barrio tanto? Pues gracias a una medida que conseguimos también implantar gracias bueno una petición nuestra que fue poner las plazas verdes y naranjas dentro del barrio. Esto es una cosa, una solicitud nuestra porque ya estaba incluido en el PEMUS el Plan de Movilidad Urbana Sostenible de 2013 que se aprobó en tiempos de Rita. ¿Qué quiere Explica, explica. ver sin noches, porque ni vale. que no conéis Estacionamiento esa. regulado para los residentes. Exacto. Unas, unas algunas poquitas plazas son solamente para residentes y otras se comportan como la zona azul, que es de pago durante el día en horario comercial, y de noche cuando los residentes vuelven del, traba del trabajo a su casa, porque tienen que ir en vehículo privado, tienen, pueden encontrar un espacio en el barrio. ¿Qué ocurría hasta ahora? Nuestro barrio era todo de. Bueno, prácticamente todo de aparcamiento libre, cosa que no ocurría en barrios de alrededor. Entonces se utilizaba nuestro barrio como un aparcamiento al aire libre. Eh, al... Éramos el aparcamiento del centro Exacto Eso sí. de para muchísima gente que tenía que iba a oficinas o que... Éramos el aparcamiento Y en una estació tan potent que no te plases o cobra molt per aparcar y per tant la gent intentaba aparcar en el vostre Total, eso era una dinámica que tenía muy importante Com deia Miguel, jo suposé que ho he mencionat abans però la idea de la supermanzana y de fer-lo en un, en un estudi tan preparat i y, y apostar per fer era per fer-ho bé eh, no dir, mira, ara peatonalitza aquest carrer i ara fique per aquí i allà i ara faig aquí una... Eh, eh parxes, no? Nosaltres el que volíem era un, un plan estratègic ben fet i ben estudiat, amb tècnics i fer una, eh, una visió del barri eh, de, global i que la intervenció, si havia de ser per fases, que fora per fases. Però ben feta i amb una estratègia de futur eh, ben, ben establida, no? I és veritat que sí que tenim idees. Clar, nosaltres ens venim... No, no serà per idees. Eh, nosaltres sí que ens agradava la idea de peatonalitzar uns carrers, perquè sí que és veritat que tenim un problema també amb els comerços i amb la dinàmica del barri, de manera que peatonalitzar alguns espais, no com a tal superestricte, millor sí que amb entrades als pàrquings que n'hi ha dels edificis, però sí que fer un ús més restrictiu de... No, teniu ahí una zona al voltant de la FNAC, per aclarir-nos, que, que està peatonalitzada, però també permet passejar, permet eh, l'accés als comerços Ui, i t'estàs no? apropant a coses més conflictives. Ja, anda, anda, anda. anda. T'estàs apropant a boulevards culturals... Ah, bueno, això, això volia preguntar... Projectes pregunt... de Sant Agustí, Avenida de l'Oest, que són molt més conflictius. Molt de moment, jo, parlante eh, parlant de lo que és el nostre barri en si, sí, hi ha espai, n'hi ha possibilitat. Sí, perquè, perquè inclús l'edifici per últims... Exemple, de l'Inns és una llàstima que això s'haverà fet eh, perquè hi ha un espai públic, no? Ahí tenim un parc on se fan uns playbacks, oye, fenomenal, ahí se pot hacer. Però, és veritat que, he fixat, en els últims anys, el que sí que s'havia fet eh, per, per, tal de reduir la, eh, com, com la, era la dinàmica del tràfic, sí que es va eliminar en alguns carrers tota una fila d'aparcament i és veritat que això s'ha guanyat per a la, per al trànsit. Ahí falta manca una segona fase que seria la de recuperar eh, més acera, fer més eh, arbres, eh, vull dir espai, no n'hi ha com a tal per a fer un parc, però sí n'hi ha per a recuperar amb estratègies més avançades i... Hem vist en agenda, per dir perquè molt d'actualitat, que ahir vau tenir una reunió amb l'Ajuntament, en la delegació d'Urbanisme, com, com ha anat això? Ah, bien. Bueno, eh, nos ha costado. No, bien, bien, ahora que por fin nos hemos reunido. Nos ha costado cinco sí. meses. Creo que hubo cierto conflicto con otra. con otra. Regidoría en, uh, en septiembre, que la, porque la reunión no fue nada bien con movilidad. Y básicamente de esa reunión comentamos proyectos similares, eh, bueno esto que comentábamos de las supermanzanas, aparcamientos, el boulevard cultural que es una, un, un proyecto de renaturalización que también está en el PMUS de 2013, es decir viene de tiempo por todo Guillén de Castro y Sátiva y luego la recuperación de espacio en la calle San Vicente, está en la avenida del Oeste pasando por San Agustín. Todos esos proyectos en ese momento había que bueno, estaban muertos. Olvidémonos de ellos. Ahora, cinco meses más tarde, ha costado, pero al menos ya no hablamos en los mismos términos. Los que son más factibles de hacer, o más cercanos, o que tenían un, un concurso de ideas detrás ya hecho, como por ejemplo esta recuperación con San Vicente de San Vicente y San Agustín, ya se va a avanzar. La semana que viene nos han dicho que se reunirán con, con el equipo redactor del proyecto y, y a partir de ahí ya se desbloqueará. Redactar el proyecto llevará este año y ya pues ya luego tendrá que el ayuntamiento ver eh, dónde saca el dinero para hacer ese pero ese, al ese mes no está no está dormido sino que es, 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 comienza a despertarse exacto y gracias a vosotros también porque no. esté ahí preguntando nosotros nosotros hacemos presión pero es un proyecto que tiene el acuerdo entre vecinas eh, de un de un lado de Amics de Bellutes del otro de la asociación de comerciantes porque es un eje comercial que también se va a dinamizar al mejorarlo y también tienen su apoyo y también hicieron su bueno también pusieron en prensa su nota de prensa en contra de que esto se paralizara. Es decir, aquí hay que jugar bien a hacer las presiones correctas en el momento adecuado y ahora es ese para apuntar a, a que eso avance. Y luego, por otro lado, el estudio de supermanzanas que nombrábamos antes, que, que, que conseguimos también activar. Eh, hoy, ahora mismo está habiendo un paseo por Extramurs y por Isample con, con, con personas con movilidad reducida y gente mayor. Mañana o esta tarde, creo que había otro de asociaciones eh, de mujeres, y, ma y pa mañana por la tarde habrá otro. al que asistiríamos nosotros, más abierto a ciudadanía en general, que és para empezar a l'estació estación del norte. Con todo esto... ¿Qué això? O sigui que pase, xafeu el terreny del carrer, vechen el carrer y, y, fende una experiencia emocional, ¿no? Exacto. Todo lo que Precisamente preguntaban antes de, de que, cuáles son las zonas más conflictivas o más problemáticas o que tendrían mejor espacio de mejora, pues son estos detalles los que se van a ver junto a técnicos, porque nosotros podremos leer mucho, podremos informarnos, podemos activar a que cosas ocurran, pero técnicos, técnicos no somos. Es decir, está bien trabajar junto a ellos para este desarrollo eh, de, bueno, de, de la supermanzana. Pues, sí, de quedemos en Setems. Eh, bueno. tenemos que hacer una, aprofitar ahora para hacer un poco de crida. a qualsevol que estigui escoltant que visca pel barri, que tinga a sa mare, a sa tia i tal, perquè m'imagino que n'hi ha una població major que està canviant també, perquè, per, per edat, no? I, i per tant, eh, en, el, en el vídeo posarem l'adreça i tal, però digueu com se pot contactar amb vosaltres. A ver, como no tenem local, Cuando no hay espacio físico, hay espacio virtual. Así que el primer lugar para buscarnos es eh, mandarnos un correo electrónico, en caso de que no tengas redes sociales, a vlaroqueta.com. y desde allí podremos avisar y poner en la lista de correo de cuándo nos reuniremos la próxima vez. No sabemos. tenim, xarxes, tenim de tot, a les xarxes, eh posem sempre les reunions, o sigui que també si no estan molt habituats, però poden saber en un moment donat quan és la reunió, poden venir, informarse, això no hi ha problema. És súper important que se eh que que la gent comença a participar perquè ho hem vist al nostre barri que en molts anys que no hi havia moviment civil, eh no sabia fer era un barri completament oblidat i ara, des de que ens estem eh, posant a fer coses, el barri té un eh, aparcament per a residents que, que era un dret i que ha canviat completament la dinàmica del barri perquè ha baixat el tràfic molt, encara que encara queda molt per fer. I ara eh, se lo quieren cargar con les noves mesures de, del nou govern. jo, jo perquè ens quedem sense temps, però jo he de dir que soc més, molt més crítica que, que Miguel amb la reunió que vam tindre amb urbanisme, però ahí ho deixe, però una altra molt, molt, molt més crítica i més pessimista però està bé, hem començat a treballar, això està bé eh, però sí però crec que és important que la gent vinga que ens diga el que necessita, també perquè que, que puguem escoltar les necessitats de la gent perquè si no les sents, eh, no pots fer res okay. i ara deia de mobilitat n'hi ha aquesta vespre de, sobre el tema de seguretat i dones i tenim una altra d'urbanisme i mobilitat demà, mm. també amb tècnics per a saber i estem, has parlat del pla de barri estem fent un pla de barri També, sí, així que necessitem que la gent ens diga què necessita i per això necessitem que, Se y además seamos más fáciles de trabajar diferentes áreas, porque crear una asociación de cero, aprendiendo cómo se hacer desde unos estatutos a cómo relacionarte con la administración, registrarte, etcétera Y lo fácil que ho <laughs> fa el registro de entidades. ¿eh? Eh, nosotros estamos en ese proceso. bueno, pues recordaros que tenen Twitter, eh, AV La Roqueta, Tenen també Instagram, eh, eh, AV La Roqueta, Associació Veïnal La Roqueta, i per tant podeu seguir ahí I una pàgina en construcció que, que bueno, eh, en principi és avlarroqueta.com, però està en construcció. Punto org. org, perdó, sí, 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 perdó. Bueno, pues vos posarem. Moltíssimes gràcies per, per haver vingut a fer un forat en l'agenda i sobretot la feina que feu dia a dia, eh, que és el més important. A vosaltres, per a vosaltres, goc. a vosaltres sempre, gràcies. <laughs>